Dia històric a la Diputació de València amb l'elecció del socialista José Rodríguez com a nou president de l'ens provincial. L'arribada d'aquest dirigent del PSPB acaba amb el domini del Partit Popular, que s'havia perllongat els darrers 20 anys. La candidatura socialista ha rebut els 17 vots que sumen el PSOE, Coalició Compromís, Esquerra Unida i València en Comú. El PP ha sumat els seus propis 12 vots, mentre que Ciudadanos ha votat en blanc. Hi ha dos representants del camp de Túria a la Diputació de València, la popular Mari Carmen Contelles, exalcaldessa de la Pobla de Vallbona, qui serà la nova portaveu del PP a la Diputació, mentre que la socialista Mercedes Berenguer, regidora i tinent d'alcalde de l'Eliana, està previst que assumisca un càrrec relacionat amb l'àrea de benestar social. Han passat molts anys que s'han fet coses no tan adequades i jo crec que en aquest moment el repte que tenim així de fer més transparent la Diputació, d'estar molt al costat dels veïns i veïnes que són els que necessiten i a més en la situació crítica i conflictiva que tenim ara, doncs la Diputació té que demostrar el que és la que està al costat dels ajuntaments i en definitiva al costat de la ciutadania. S'ha buidat de competències als ajuntaments. Els ajuntaments al final és on el veí acudix en primera instància, siga el que siga, i té que tindre la responsabilitat, i la responsabilitat són les decisions i són els diners, perquè si no se tenen diners un es queda en paraules i en fum, però no resol les necessitats de les persones que per a lo que estem, per al servei públic. Tenim que treballar conjuntament en les conselleries, en la Generalitat, perquè al final per donar resposta el que no tenim que fer són duplicitats, i menys si són les duplicitats econòmiques. I aquesta resposta al final sempre és optimista. Si en l'objectiu t'és clar que el que vols és defensar la ciutadania i estar al costat d'ells, t'has que estar. Sí, la veritat és que contenta en que el Partit Popular i concretament el president és que ha confiat en mi per a ser la portaveu del grup municipal popular, i al final l'objectiu dels 12 diputats del partit va seguir sumar en aquesta institució i seguir treballant per tots els pobles de la província de València, des del més gran fins al més xicotet, perquè necessiten el recolzament d'una institució com és la Diputació. I sobretot ficar en valor les institucions, una institució com és la Diputació de València, que ha treballat en els anys passats d'una manera impecable, i ahí estan els números que ho refenden, un endeudament molt baixet i remanents de tesoreria positiu que refenden la bona gestió dels diputats anteriors. I nosaltres, doncs, bueno, en aquesta nova etapa anem a seguir recolzant sempre que el govern que està al front porte iniciatives que ajuden a que els nostres pobles se desenvolupen, ens trobarà els 12 diputats al seu costat. Jo com a diputada represento a tres comarques, no només Camp de Túria, els Serrans i també Racó d'Ademús, de la demarcació, i és un repte interessantíssim, doncs, intentar que coneguin tots els municipis. Nosaltres, els diputats, la nostra tasca va ser replegar de tota la província, no només cada un de la seva demarcació, però de tota la província en conjunt, replegar totes les necessitats dels nostres municipis, dels nostres ajuntaments, traslladar-les a la Diputació perquè siguin una realitat i facin que els nostres veïns, al final, tinguin una millor qualitat de vida.